Buenas, soy Joan. Ara que ja estem tots a casa, vos deixo la meva experiència al Vinya Rock 2017. Bueno, estem així en el Vinya 2016 amb... Júlia, Rosana i Elias. D'on heu vingut? De l'Horta, de València. De València. De València. Jo hi tornem. Guas. Hi tornem, bon poble, mala gent. Jo de Cantetú. Jo de l'Horta Nord. Com estàs? Molt bé. Vaig maestrat. I com decidir vindre al Vinya? Bo, per la música i el rotllo. Y porque somos educadores sociales. Bueno, porque vinimos hace dos años, yo vine hace dos años y dije, no me lo puedo perder nunca más. Todos los años tengo que estar aquí. Pues es una oportunidad de ver algunos concerts que no podrías ver en Valencia normal. Hay muy buen rollo, muy buen ambiente y la gente se lo pasa de puta madre. Por lo menos yo, que si no la fiesta la organizo yo. Yo soy un macho alfa. Pues porque... Perquè aquí volíem anar. Jo quasi per inèrcia ja, perquè ja he anat els anys passats i està proper, tal, està proper. Què ha passat? I s'ha caigut un, quasi. A quins grups heu vingut a veure? Sant, te cabes de mentir. És que jugam. Rap. Follones, FDK. Raiden. Tio, els típics, la Raïf, la Gosa... Jo volia anar a Desacato, però no n'hi deixa ella, és el seu aniversari. Però jo he vingut a veure a Perritxell, que no els poden veure quasi mai, i... Desacato també. Desacato també, Tarifra, Nacaris... La Fuga. Jo vaig boicotica. La Gosa, la Pegatina, la Raïf, l'Espencat... La Fuga, el Green Valley, los de Marra, Ojos de Brujo, los de Marra, Boicot, los chicos... Y el Reno Renardo falta ver comentar. ¡Señor pirotécnic! ¡Vos comenzar la mascleta! ¡Pum! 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 Está rayando masa, ¿eh? El aplauso fácil. Valencia Fallas es una fiesta incomparable. Horripilante, psicodélico y fantasmagórico. ¿Algún grupo que os agradaría que estuviera así? Mafalda me agradaría. Mafalda estaría todo guay. Y sin copé. Si han obrin pas, estaria bé. Si han posat a demanar. Mafalda. Ah, sí. Sí, traficants de sucos. Bueno, d'aixòs no cal. Són un matat. Que diguis que... I Smoking Soul també. No ho sol res. Mala fe. Què canviareu del Vinya? Que no vos agrada de la direcció del Vinya o algo? Los baños. Un poc l'ambient també, que t'esperes que tinguin certa consciència, perquè teòricament venen alguns grups que reivindiquen això, però després la seva actitud és més pues, d'estar de festa i passen de tot. Que a veure, entre certes coses anava a queixar-me de la brutícia, però bueno, justament ara no. Però això no va replegar, eh? A veure, el baño està prou clar, com ho he dit antes, això... Prou millorable. Sí, tío, y lo de la Gosa y los chicos del maíz no me agrada. A mí, punto a cambiar. La Isida no vos fos una tan buena. Que s'entra sense també la història aquesta de que hagin muntat els preus conforme hagin entrat les entrades, que en 3 anys els primers dies anaven a un preu, els dos dies el pujaven, però ara eren a cupos d'entrades que als dos hores d'eixir ja havien duplicat el preu quasi. Sí, mortalitat, no? No són puntuals. Els segurates són prou intensos registrant. Massa intensos. I crec que deurien, jo què sé, controlar-los un poquet i que tampoc passa res si passa. A mi no m'han registrat. Mamá, que te quiero un mazo, pero lejos, ¿eh? Te quiero mucho, no te preocupes, estoy aquí muy bien. No te preocupes.
nos queda mucho por vivir. Túmbate aquí a mi lado y verás.